Hola, us ho faig en vídeo per no fer-vos un correu etern. Us volia explicar una mica el funcionament d'Art en Curs aquest any, que com sabeu hem passat tota la docència digital, per tant cap de nosaltres estarà al campus cap dia de la setmana. Llavors la idea seria també el projecte d'innovació docent que passés a ser un projecte d'innovació docent digital i que també afrontés els reptes d'aquest semestre. Com sabeu, l'any passat ens vam trobar amb aquesta digitalitat de cop i forçada i vam aconseguir fer un Gespaprice virtual que va funcionar molt bé, que va tenir moltes visites i que va resultar finalment en un catàleg digital que també ha tingut moltes lectures i que va permetre participar, a més, gent de no només l'Autònoma, sinó d'altres països que segurament d'altra manera no hauria pogut participar al GESPA. Llavors, arrel d'això, també hem vist com aquesta digitalitat no té per què ser un obstacle, sinó que a vegades pot potenciar la participació i sobretot el que ens interessa aquest any és l'accessibilitat. Llavors, el sistema de funcionament d'Art en Curs continuaria sent el mateix, més o menys, que és sobretot donar-vos molta agència a vosaltres, molta autogestió i que es facin microgrups de treball que treballin de manera autònoma i ens trobaríem un cop al mes, que seria un dimarts a les 5 de la tarda, per Zoom, per veure com van els projectes, com van avançant, què s'està fent d'activitat, què no s'està fent. I el que també canviarà una mica és que a banda d'aquestes reunions s'actualitzarà molt més d'una manera més constant i amb tots els continguts que tinguem, perquè com que molta part serà digital tindrem registre de vídeo, registre de captures o de documents a la pàgina web d'Art en Curs. Llavors, la idea és que a principi de curs, ara quan entrin els de primer també i que els podem explicar què és Art en Curs, es faci com sempre un dimarts a les 5, que ja us ho diríem, però seria a principi d'octubre, una sessió de pluja d'idees, on també fem una mica de mapeig dels vostres interessos, recursos humans que tenim, de qui li interessa què i qui pot oferir què a nivell de formació conjunta i de comunitat. I el que també us proposarem serà un que encara estem pendents de si es farà o no de cinema, però ho deixem a l'aire de moment. Després, un taller que estaria liderat per la Bàrbara, que us la presentarem aviat, sobre dones i coneixement, que seria un podcast format àudio, programa de ràdio sobre enfocaments feministes de la filosofia i la recerca. Després, finalment, un tercer projecte que el coordinaria jo amb vosaltres, que seria el Mestre Ignorant 2.0, que es tractaria de com passar el partage del sensible, de la repartició que fem a classe, amb aquesta metodologia de generar una comunitat entre els estudiants i de marcar una horitzonalitat, com es passa d'aquesta distribució de l'espai físic al digital. Llavors, la idea seria buscar solucions creatives i a través de l'estètica per aquest trasllat de la repartició del sensible i buscar estratègies d'igualtat de les intel·ligències en un format que pot incorporar intel·ligència artificial, pot incorporar bases de dades, però que ens permet posar en joc totes aquestes competències digitals que a l'aula no podíem. Llavors, aquest mestre ignorant digital 2.0 tindria un focus molt fort en accessibilitat també i en veure com aquest pas a l'àmbit digital que anomenarem a partir d'ara, i això ja us ho explicarà la Jessica, i per presencial, és potenciador d'accessibilitat i no obstacle. Llavors, amb això estaria bé posar-nos en contacte i treballar amb el servei Pioner, que és un servei d'inclusió de la discapacitat i les necessitats especials, com ells les denominen, a l'Autònoma, que actualment
l'any passat, per exemple, va atendre 220 persones, però que realment, ara us ho dic personalment, no reflecteix la realitat de l'autònoma, perquè, per exemple, van atendre 0 estudiants amb trastorn alimentari, només 13 estudiants amb espectre autisme Asperger, 20 estudiants amb discapacitat visual i 46, aquests són els que més, amb discapacitat física. Això és com més o menys el perfil que tenen. Però abarquen tota mena de discapacitats o diversitat funcional. Llavors, crec que posar la intersecció entre pioner, la metodologia del mestre ignorant i solucions creatives en aquest nou any que estem fent art en curs en digital pot ser com un disparador de propostes que poden ser des de programari a, jo què sé, un robot que faci les funcions del mestre ignorant a una plataforma que permeti l'accessibilitat de tots els alumnes només a través de so i doni alternatives de, jo què sé, de pulsacions per la gent sense audició, tot el que se us pugui imaginar a nivell de disseny creatiu per transformar aquest mestre ignorant que molts ja coneixeu de primer i de segon i que per alguns serà nou i que experimentaran directament en aquest nou format. Aquesta és la proposta, llavors faríem aquesta sessió a principis d'octubre, la portaríem tant jo com la Bàrbara Ballar i Vinas, que s'ha incorporat aquest any, és becària com jo, investigadora predoctoral com jo de l'equip d'estètica i formarà part d'art en curs i estem pendents d'una nova incorporació també que ja us ho direm. Dins el mètode d'autogestió sí que convindria establir de cada microgrup de treball un portaveu o algú que s'encarregui, o 2 portaveus que s'encarreguin una mica de la coordinació per facilitar també aquestes reunions. Llavors, benvinguts de nou, no deixarem el fet de que ho haguem passat tot a digital no farà que art en curs desaparegui i que buscarem noves estratègies perquè continuï sent una eina de contacte i d'arrelament també al departament com ha pogut ser des de 2016. I ja està. Espero que estigueu bé, ens veiem molts el dimarts a classe i la resta a art en curs. Gràcies.